d'alguna manera se m'omple el cor. Quin orgull entendre lletres tan... La primera pregunta es, ¿qué significa Sant Jordi per vosaltres? El dia dels enamorats. Sí, és un dia molt maco i també representa doncs Catalunya. Sant Jordi, home, una festa molt bonica de Catalunya després de la Diada, que és la segona lliga, no? Per mi és un dia que demostres l'amor, o sigui, l'amor es mostra cada dia, però és un dia que molt més especial. A més, és una festivitat típica d'aquí, per mi és el millor dia de l'any. Sí. Amor i tradició, pues, sí, les dues paraules. Amor i tradició. ¿Acostumbreu a regalar llibres, roses o les dues colles? Jo sempre intento fer rosa i llibre. Rosa. Roses, sí. I tu em sembla que només llibre, no? Jo vaig com tot, al papa li regalo un llibre, a la mama una rosa, a la seva una rosa, però depèn de mai. Però jo sempre soc més de rosa que no pas. Perquè és més barat. Sí, igual, jo a mi pare una rosa, a mi pare un llibre, i a mi pare un llibre i a mi pare una rosa. I per últim, si teniu alguna tradició especial. No. El dia la gent que estimes i ja està. Sí, anar a donar voltes per les paradetes. Bueno, una passejar per aquí, sí. Regalar la rosa i el llibre... Bueno, és sagrat anar per plaça Catalunya, Sí. la Rambla, veure les parades... Això segur. Però sí, el típic és estar... Sí, anar a fer el vol, regalar-ho i ja està. No. Cada any anem canviant. És que algun any hem fet a Lleida, Barcelona, Girona... Vale, i quin ha sigut el vostre millor record de Sant Jordi? El millor record. Però mira, a mi m'agrada molt llegir i fa 4 o 5 anys el meu pare em va regalar un llibre que em va agradar molt i em va tocar molt. I ho recordo amb molta estima. A més, bueno, va ser un moment així una miqueta també literari i tal, i va ser guai. Quin llibre? Es diu La utilitat de lo inútil, d'un filòsof italià que es diu Nuccio Ravine. Hi ha un any que la meva nit va regalar unes arcades de roses i les tinc de fa molt de temps i és molt especial. Moltes gràcies. Quin és el llibre més venut el dia d'avui? Pues el més venut es el... De momento, el libro más vendido está siendo El Secreto. La missió de Sanderson de Nacidos de la Bruma, que és el primer d'una trilogia, Sí? que és, és un autor que és de fantasia i treu un llibre cada any o més. I un clàssic, el de Tolkien, el Hobbit, l'edició il·lustrada. El secreto d'aquí... ¿Quién es la autora? No me acuerdo. Vale, me quedo sin esto. No pasa res. La segunda pregunta es, ¿tienes alguna recomendación especial? Pues depende. Ahora mismo se están vendiendo también muchos libros de Vargas Llosa porque como ha fallecido hace unos días, ¿vale? Y también se siguen vendiendo mucho los libros de Juego de Tronos y de Harry Potter. Recomanació especial... Això depèn de què t'agradi, clar. Són d'aquesta fantasia romàntica i així, que sembla que Pirata Academy. Aquest és el primer d'ells, que es diu Mort en l'Oscuritat. Vale. Tot el que portem és fantasia. Vale. Quin creus que és el llibre que millor representa el dia de Sant Jordi? La Blancanieves. Vale, doncs això seria tot. Moltes gràcies. a vosaltres. Gràcies. Vale, gràcies. Adéu. La primera pregunta és, què significa per tu regalar una rosa el dia de Sant Jordi? Jo regalaria una rosa a algú que estimis, algú que m'apreciés. No? La segona pregunta és, d'on venen les roses que veneu a les flors? Jo les meves roses totes són cultivades a Catalunya. Aquestes són d'un productor que està a Palafolls, a Maresme. Quant de temps portes treballant per preparar-te per aquest dia? Bueno, preparant les bosses, les etiquetes i tot això, he començat fa mesos, però la feina grossa es fa en 2 o 3 dies, perquè quan arriben les roses s'han de preparar, s'ha de treure les espines primer, i després s'han de preparar dins de la bossa, amb l'etiqueta. Això és feina.
de fer ràpida perquè les flors es fan malbé. Com veus en comparació l'ambient del dia d'avui amb altres anys? Bé, em sembla que és un dia de festa i més o menys tots els anys són semblants. Perquè la gent surt al carrer, miren llibres, compren roses i és un dia de festa. Doncs això seria tot. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Mira com la nit avui s'encén i el crit de la nostra gent, una sola veu que esclata. Mira com fas veure que no em sents i com si no hi hagués després, balles perdent la mirada. Digue'm si vas trobar la teva sort, digue'm que et vas guardar tots els records. No t'apuris quan no puguis més, no et rendeixis quan no puguis